mirada sobre el seu llit de repòs, Cleopatra mostra els tresors del seu cos, suau i superb. El nacre de la seva carn resplendeix reclinada sota l'esclat de les perles i de l'or. Per tu, soldat, m'he posat les joies més rares. Vull que jeguis els meus peus tremolant com un infant. Sota l'ull blau dels safirs, la blancor dels marbres no iguala pas l'orgull del meu cos triomfant. És el festí dels déus que la meva veu et convida. L'amor és l'únic déu. L'amor és l'únic bé. Heroi, replet d'honors, coneix finalment la vida. Mira com en sóc de vella i no enyoris ja res més. Sobre el teu front, nimbat per la victòria, que dels meus ulls davalli fins al teu cor un doll de delectances. La meva bellesa val igual que Roma i els meus petons que la glòria. Sigues feliç, Antoni, després d'haver estat vencedor. Deliciosament sumit en la seva vergonya, Antoni la contempla ben perdut, radiant. I el doll de petons que surt de la seva gorja ofega el remordiment d'haver traït els seus déus.